Ens plantejàvem aquesta campanya des de Valls amb un objectiu que era vèncer un pensament únic que en molts municipis s'està instaurant i que en el cas de Valls és escandalosament rabiós. Cada cop sembla que costi més introduir uns discursos profundament d'esquerres, profundament transformadors dels municipis als nostres ajuntaments. Per això ens plantejàvem aquesta campanya, en certa manera intentant ridiculitzar les maneres de fer política i els discursos polítics dels actuals partits del govern i al costat fer una proposta des de la CUP, molt resumida en aquests vídeos, però que en el nostre programa electoral es desenvolupa. I això ho fèiem perquè en el cas de la CUP de Valls, que des del 91 que vam entrar a l'Ajuntament i el 2003 amb un projecte renovat, hem arribat a una conclusió, hem arribat a moltes conclusions. Però una de les conclusions principals que volíem portar aquí i compartir amb la resta de candidatures del camp i de Cona és que som candidatures totalment imprescindibles als ajuntaments. Som imprescindibles perquè la resta de formacions polítiques, siguin d'esquerra, siguin del que siguin, no aporten el discurs complet que aporten les candidatures d'unitat popular als ajuntaments. Nosaltres som els únics que entrem als ajuntaments i ens atrevim amb un discurs clar d'aprofundiment democràtic, on presentem un full de ruta de transició cap a un model democràtic municipal més popular, més pròxim, i això no ho fa ningú més que nosaltres. Nosaltres som els únics que entrem dins de l'Ajuntament i des del primer dia fins a l'últim mantenim un discurs de promoció de la ciutadania activa. Els partits que entren als ajuntaments queden enrocats en les seves pròpies dinàmiques electorals, les pròpies dinàmiques de partit, de funcionament de partit, i s'obliden de promocionar la ciutadania activa. Simplement es dediquen a reforçar el partit. Nosaltres des del primer fins a l'últim dia, les CUPs que hem obtingut representació, les CUPs que encara no la tenen i l'aconseguiran, ens plantegem treballar per fer ciutadans cada cop més actius i més implicats, per tant més lliures, dins dels nostres municipis. Som els únics que entrem als ajuntaments i plantegem una crítica directa al model de creixement econòmic que tenim en els nostres municipis i especialment al Camp de Tarragona. Ningú als ajuntaments planteja el discurs que plantegem d'altres, per això diem que som imprescindibles. Ningú, com la CUP, arriba als ajuntaments i de forma valenta qüestiona el capitalisme des del propi municipi i proposa alternatives per fer avançar la nostra societat cap a un model socialista, just i igualitari. Quan arribem als ajuntaments som els únics que som capaços de vertebrar un discurs renovador de la cultura, que critica directament aquells que ens fan un discurs o que ens apliquen unes polítiques que ens han convertit en simples consumidors d'entrades per espectacles, i fem una proposta de cultura també activa, d'activisme cultural, de bracet amb la resta de persones que hi ha treballant en l'àmbit cultural als nostres municipis. Per tant, el missatge que veníem a dir avui com a CUP de Valls amb experiència de representació és que és imprescindible que la CUP de Montblanc, que la CUP de Tarragona, que la CUP de Reus, que la CUP d'Ulldecona entrin als ajuntaments, perquè si no hi som nosaltres aquest discurs no el fa ningú, ni els que es diuen d'esquerres, no el fa ningú. I és evident que cada cop hi ha més gent que necessita aquest discurs per sentir-se representat. Ens votin o no, hem de ser molt conscients d'això. Necessiten aquest discurs dintre l'Ajuntament i una praxis política que el desenvolupi. Fuster ja ens ho deia, que tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Per tant, des de la CUP de Valls, una mica això amb l'experiència que portem d'aquests anys, veníem avui a aquesta trobada de les CUPs del camp a encoratjar-vos i encoratjar-vos a seguir aquest camí per entrar dins els ajuntaments i aportar un discurs nou que en aquests moments no fa ningú. Nosaltres estem convençudíssims que les CUPs som imprescindibles per bastir aquesta alternativa a un capitalisme cada vegada més destructor amb les idees, amb els plantejaments d'esquerres i amb els interessos de les classes populars. Gràcies i espereu que gaudiu d'aquest acte que també hem muntat els companys de Reus i que els agraïm des de Valls, que poder tornar moltes vegades més. Gràcies.